No podem controlar totes les situacions de la vida, però sí que podem controlar les actituds cap a aquestes situacions. La vida ens posa a prova contínuament, posant-nos obstacles en el camí que en alguns cops poden superar les nostres possibilitats, les nostres capacitats, inclús portar-nos al límit. Un dia vaig veure aquest límit i em vaig dir per què. Però vaig aprendre a somiar en superar aquest límit i vaig dir per què no. Fa 10 anys em van diagnosticar una artritis reumatoide amb grau sever. En aquella època els meus fills eren molt petits i no se'm va caure el monat damunt, que et diguin que tens una malaltia crònica degenerativa del sistema immunològic, toma ja, allò que dius, uf. Comences a dir, sóc una persona positiva, vull tirar endavant, però el dolor no et deixa. Tenia una limitació física molt forta. Hi havia dies que no em podia aixecar del llit, em vaig tornar una persona totalment dependent. Se m'havia de fer a vegades inclús donar-me el menjar, acompanyar-me al lavabo inclús. La malaltia em va atacar de forma molt agressiva perquè la medicació tampoc no funcionava. Em van haver d'operar els dos peus. I llavors a la dificultat aquesta física es començava a sumar una dificultat psicològica. Perquè et veus amb aquestes sandàlies tan bones i penses, i com tiraré endavant? Vull dir, si ha començat pels peus, a mi em feia mal de dalt a baix, és una poliartritis, i en aquell moment no saps com afrontar una situació d'aquestes. A sobre em va arribar una carta on em diuen que tinc un 33% de minusvalia. A sobre veig la meva limitació en forma de percentatge. Això et comença a angoixar. Comences a pensar en un futur molt difícil, molt negre, i vaig cometre el gran error de començar a buscar informació a internet. Dic el gran error perquè això va augmentar la meva angoixa. Vaig decidir dir prou. He de pensar en l'aquí i l'ara, perquè les persones tendim a patir més pel que ens imaginem que pel que realment és. I va ser en aquell moment que vaig voler donar el tomb al meu pensament i buscar l'optimisme allà on s'hagués amagat, perquè jo sempre l'havia tingut amb mi. No va ser fàcil, perquè vaig haver de confrontar una vida plena de barreres, plena de limitacions, el que tothom avui en dia pot fer normalment, jo també ara, o viure amb aquella, pentinar-me, baixar-me la bragueta dels pantalons, vestir-me, pelar una poma, canviar el bolc als meus fills, era una situació molt complicada per a mi. Però quan tens una situació difícil et tornes molt creatiu. Doncs em vaig tallar els cabells, ja no em calia pentinar, em vaig comprar pantalons amb goma, canviar el bolc als meus fills era més complicat perquè a més no paren la canalla quan són petits. Llavors vaig anar superant aquestes barreres i vaig pensar que havia de començar a afrontar reptes a la meva vida, que la meva vida estaria plena de reptes. Coses molt normals per tothom que per mi s'estaven convertint en extraordinàries gràcies a la senyora artritis. Llavors el següent pas va ser proposar-me fer exercici, perquè m'havia quedat amb una musculatura molt debilitada i jo volia fer vida normal, portava els meus fills a la placeta i veia les altres mares que eren superheroïnes. Gronxaven els seus fills, els ajudaven a fer baixar pel rascaculs i jo només podia estar sentada en un banc i dir, vigila, Nil, Carla, agafeu-vos fort. Ells també havien de saltar molts límits massa petits. Això va fer que em proposés, com he dit, fer exercici i l'únic exercici que en aquell moment podia fer era la natació. Però hi havia un problema. No m'ha agradat mai nedar. Llavors, comencen a sortir un munt d'excuses. No m'agrada nedar, nado com un pato, evidentment, si no t'agrada nedar. Però vaig tancar els ulls i vaig mirar dins meu i vaig buscar una sola raó, i era superar-me. I així va ser com aquell dia vaig dir, senyora artritis, avui tu i jo ens tirem a la piscina. I li agradi o no, jo vaig començar a nedar. M'ho va posar molt complicat. Molt complicat perquè aquella piscina allò semblava l'estret de Gibraltar. Era una piscina llarguíssima. Però com ha dit molta gent, em diu que soc molt cabarruda i a mi m'agrada molt més la paraula perseverant. I amb molta força de voluntat, molta perseverància, aquella piscina es va anar escurçant.
I ojo el poder de la força de voluntat, perquè va aconseguir que aquella piscina fes 25 metres. Ojo, eh? Vaig quedar al·lucinada. Llavors, a partir d'aquí, vaig voler continuar superant reptes i un gran amic un dia em va dir que em volia treballar amb ell. Vaig quedar paradíssima, dic, però si no puc fer res. Em va dir, tu treballa al teu ritme, a poc, i em va passar igual que em va passar a la piscina. Jo vaig començar a treballar amb la minusvalia, jo soc la minusvàlida de l'empresa, i vaig començar a treballar com vaig poder. I avui en dia també la força de voluntat ha fet que aquesta minusvalia ja no es noti per enlloc i soc capaç d'agafar el cotxe i anar per tot l'estat espanyol a fer la meva feina i treballar al 100% com la resta dels meus companys. Aquest tercer repte, que era incorporar-me a la vida laboral, es va solapar amb un altre repte que va ser el món de la muntanya. El meu germà i el meu home van començar a fer curses de muntanya, a fer trails, i a mi em va apassionar, però clar, sempre estem amb aquell jo no puc. Però aquí vaig començar a somiar. I ojo, jo crec que la vida seria molt cruel si ens permet somiar i no ens permet fer realitat aquests somnis. I va ser aquí com vaig dir de passar l'acció. I em vaig comprar un disfraç de runner, de dalt a baix, més màgia que tot. No em faltava ni un detall. I aquell dia doncs, també vaig dir, senyora Artritis, avui m'ho anem a córrer. Això de córrer és un dir, perquè jo els primers mesos no podia passar del quilòmetre, havia de demanar permís a un peu per aixecar l'altre. Realment va ser molt dur. De fet, la gent que va estar al meu voltant, no, ara ho explico així, però m'ha vist bastant perjudicada. Jo ni me'n recordo, ho han recordat ara, que es veu que no me'n reia tant, llavors. Però va passar com a la piscina. Al cap d'un temps jo ja podia trotar 5 quilòmetres i em va faltar temps per apuntar-me a la meva primera cursa. Em volia posar un dorsal d'aquells i creuar una meta. Havia de provar què se sent. Aquesta cursa va ser molt especial. La meva primera cursa era per asfalt, era una cursa senzilleta. Teníem una hora i mitja per a realitzar aquests 7 quilòmetres. Una hora i mitja, em va sobrar 5 minuts. I tenia una gran motivació. Els meus fills i el meu home m'esperaven a l'arribada. Van ser 7 quilòmetres que jo només veia l'arribada, jo volia arribar. I és un dia que no l'olvidaré mai. No l'olvidaré mai per la il·lusió, per el subidón que vaig tenir. Allò era l'arco del triunfo, no l'arco d'arribada. Però tampoc l'olvidaré mai per l'enfadats que estaven els meus fills. Es van enfadar perquè vaig arribar a l'última. Jo no m'havia donat compte, és el que van passar 300 persones davant. Però eren molt petits per explicar-los que la seva mare havia fet podi. Jo aquell dia no vaig quedar l'última, perquè només corríem dos, l'artritis i jo, i la vaig guanyar. Llavors vaig veure que tenia que explicar als meus fills que s'ha d'aplaudir i admirar amb la mateixa força el que arriba el primer com el que arriba l'últim. Això no ho podré ensenyar a la societat, evidentment, als meus fills sí, però també la mateixa societat moltes vegades premia o aplaudeix més la posició en què arribem o el resultat final sense valorar aquest esforç. Quan vaig arribar a casa els vaig posar un vídeo d'un senyor que corria una marató i van entendre el que els volia dir, perquè aquest senyor creuava la marató amb cadira de rodes. En el meu cas, aquell dia, en aquella cursa, la meva cadira de rodes era invisible. Hi ha molta gent que té una cadira de rodes invisible. Hi ha malalties, i no només malalties, sinó situacions personals que són invisibles i mudes davant de la societat. Però bé, bueno, a partir d'aquí, jo això no ho podré arreglar, però intentaré pues, això d'inculcar als meus fills l'esforç, que sobretot, que no miren mai amb la posició que han d'arribar, sinó esforçar-se. A partir d'aquí vaig començar a fer realitat els meus somnis. Jo somiava un dia poder creuar la meta amb el meu germà. I aquí teniu el crac i la catacrac, però jo vaig creuar una meta i aquí no vaig arribar a l'última, ja se'm va encarregar ell. Vaig fer un altre somni realitat, que va ser doncs, poder fer rutes molt maques per les muntanyes amb la meva parella. És el que deia, la vida seria molt cruel si no ens deixés anar realitzant els nostres somnis. Un dia jo no vaig poder columpiar els meus fills, però avui els puc portar a la muntanya i descobrir
país, que és molt bonic el país que tenim aquí. I a la muntanya he trobat, m'he trobat a mi. O sigui, a la muntanya he tingut llargues converses amb mi mateixa. És molt important tenir converses amb un mateix, si més no ningú ens portarà mai la contrària. I allí és on he descobert on vull anar, o sigui, no vull parar, no, no vull parar. Jo ara això dels reptes és una addicció que tinc ja, hi ha gent que no m'entendrà mai, però jo ara no vull parar, vull continuar fent reptes i m'agrada molt anar sola a la muntanya, perquè és aquí, doncs això, el que us deia, on miro cap a dins, faig un gran treball d'introspecció i m'agrada molt el que hi trobo. Jo he trobat una força a dintre increïble. A la muntanya, jo també faig molt grans amics, ja ho veieu. A la muntanya és com una fusió que faig amb aquell paisatge. Em dona una energia. O sigui, a la muntanya el que he descobert és que els miracles succeeixen quan l'energia la destinem als somnis més que a les pors. He après a perdre la por a la muntanya. Jo continuo malalta, n'estaré tota la vida, tinc una medicació que cada dos mesos m'he de fer analítica, però això em fa oblidar de tot el que m'està passant. És on he trobat doncs, la inspiració, no sé com explicar-ho, no? Llavors, cada vegada ara vull mirar més enllà, no me conformo. Des d'aquella cursa n'he fet moltíssimes més, hi ha hagut curses primer de 10 quilòmetres, de 20, de 30. Ara l'any passat, doncs, gràcies a uns amics molt canyeros amb l'Anti Sílvia, però si pots fer de 54, si vols, bueno, anem-ho a provar. I vaig començar a trencar límits, perquè a vegades el límit el tenim aquí. O sigui, jo vaig trencar un paradigma, vaig començar a dir, però això del no puc, primer ho provo, després ja veurem si puc o no puc. Això de, o sigui, jo anar disfressada així és com la capa del Superman. Jo passar un... Jo sempre faig podi, a cada cursa que vaig, faig podi. Només som dos i l'he guanyat cada vegada. He fet unes 35 curses i a totes he creuat la meta. L'he deixat sempre al darrere. El dia que no la deixi tampoc no passarà res. L'últim repte va ser 85 quilòmetres. Tothom em deia, va sortir molt roba il·lusions, em sortia molta gent que em deia que no podria, no estàs preparada, la veritat és que tampoc entreno com per a destacar, no? Però hi ha molta gent que s'oblida que entreno molt el meu cap. Jo quan vaig a la muntanya, precisament, més que entrenar el meu físic, vaig entrenar la meva ment, a trencar límits, però mentals. Al final, aquesta cursa em va costar moltíssim, eren 30 quilòmetres més del que havia fet normalment. Aquest amic que m'acompanyà, que no es vull perdre l'eufòria de quan arribaria a la meta, que no us vull ensenyar la foto de com vaig arribar perquè va ser un desastre, vaig arribar doncs, evidentment molt cansada. Els camins aquests difícils, tots els camins s'han de fer acompanyats, però si són difícils millor. Podria assegurar que potser si l'hagués fet sola no l'hagués acabat, perquè va ser moltes hores de nit, jo soc molt valenta, però una vegada estava allí vaig veure que s'ha d'anar acompanyat. Les meves primeres etapes també em vaig acompanyar doncs, de grans amigues, la veïna que t'ajuda, bueno, que no es pot agrair mai. Els camins s'han de fer sempre acompanyats i hem de ser agraïts. I l'únic que podem fer per ser agraïts és demostrar que tirem endavant, que és el que la gent vol, els que tenim al costat. Aquesta cursa, com he dit, va ser tota una experiència, perquè una cursa, no és una marxa, no és una cursa, una marxa de llarga distància és com la vida. Hi havia moments que estava a dalt, hi havia moments que pensava que havia de plegar, però si continues, tornes a engegar. I al final això em va portar a arribar. El meu amic Nacho me deia que semblava Pitàgores, perquè vaig estar tots els... Van ser 17 hores, 17 hores fent números. I jo no soc de números, però vaig estar 17 hores que si ara només m'ho queda 50, que si ja ho tenim... Jo no volia veure els 84 per enlloc, perquè allò em limitava. Llavors, a la vida passa igual. No mirem d'aquí al final, sinó anem fent per etapes les coses. És molt més fàcil. Jo si arribo a pensar el primer moment de sortir que n'havia de fer 85, ja paro. Me vaig adonar el que deia quan vaig arribar, que va ser horrible. És quan dius, he fet 85 quilòmetres.
aquesta passió que tinc ara per devorar quilòmetres, per fer quilòmetres, ha sigut precisament perquè quan me'n recordo d'on vinc, d'aquells peus amb aquelles sandàlies, me queden molt més monos amb les Asics o les Salomon, jo no hi vull tornar mai més allà al darrere. Llavors us he explicat en pocs minuts com he anat superant reptes, que en un primer moment eren reptes, tots han sigut extraordinaris, perquè com he explicat, quan vaig començar a portar la meva vida el dia a dia, quan vaig començar a treballar, quan vaig començar a nedar, quan vaig començar a córrer, això és algo que per mi era extraordinari, però que tothom feu el dia a dia. M'ho vaig plantejar tot com pujar unes escales. Va ser com anar pujant unes escales, primer una, però m'he adonat compte ara que he arribat a una escala que ja començo a fer coses extraordinàries que ho són per mi, però ho són doncs, per molta gent també. Com ho he aconseguit? Creient en mi, apartant la por. La por únicament ens limita. La por no ens deixa veure l'oportunitat d'allà al darrere. Jo si fa un mes i mig no arribo a apartar la por, m'hagués perdut una gran experiència d'estar avui aquí, al TED, X Lleida, perquè quan ens proposen algo que diem jo no puc, primer prova-ho, després ja trobarem si ho pots fer o no. Aquesta cursa de 85 quilòmetres, que no serà l'última, si m'arribo a plantejar aquell dia tot el que em deia la gent, que no estava preparada, que jo no puc, m'hagués perdut una gran experiència i m'hagués quedat allí. I ara possiblement, potser la pròxima seran 100, no ho sé, possiblement, perquè ara veig que sí que ho puc fer. Què vull dir amb tot això? Que sigueu valents, que si teniu un somni, perseguiu-lo. Que ningú robi, ni ningú ni res, o robi la il·lusió. Avui he conegut una persona que està aquí que ahir li van diagnosticar artritis reumatoide. Que no tingui por, que no tingui por, que la medicina avui en dia està molt avançada. Jo gràcies a la medicina estic així, no és que sigui gràcies a aquestes animalades vàries que faig. És perquè he confiat en la medicina i he confiat en mi sobretot. Només em queda dir-vos doncs, que visquis la vida, que la vida no et visqui. Moltes gràcies.